Bé, doncs, reprenem la sessió després d'aquesta aturada tècnica. Amb aquesta segona part de la sessió veurem, serà molt més pràctica, després de veure tota la teoria que, a la que ha de donar compliment l'eina, veurem una miqueta en què consisteix aquesta eina. Si volíem dir que parteix d'un benchmarking que vam demanar a l'empresa proveïdora d'XC sobre les diferents solucions que hi havia a nivell europeu per la presentació electrònica d'ofertes, vam intentar agafar el bo i millor de cada una d'aquestes solucions analitzades i a partir d'aquesta anàlisi tenim el resultat que ara us presentem. Bueno, deia que aquesta solució és fruit d'aquesta anàlisi que vam fer a nivell europeu de les solucions que estaven implementades i vam agafar el que ens va semblar més interessant de cada una d'elles per construir la nostra pròpia solució. Aquesta solució es basa en tres mòduls diferenciats dins del sobre. La primera part de configuració de sobres que es fa des de la pròpia plataforma del mòdul de gestió de la plataforma de serveis de contractació pública i es fa prèvia a la publicació. Abans de publicar una licitació hem de fer la part de configuració d'aquesta licitació per fer ús del sobre digital. Un cop això ja està publicat a la plataforma, entra el segon mòdul, que és el de preparació i presentació d'ofertes, que és el que utilitzen les empreses per fer la preparació de les seves proposicions. És una eina totalment web, amb una sèrie de passos. Després veurem en detall cada un d'aquests mòduls. A través d'aquesta eina i amb un xifrat de les ofertes van preparant les seves proposicions i finalment, quan ja la tenen preparada, signen l'oferta i fan l'enviament obtenint el justificant de presentació. A mesura que aquestes ofertes es van presentant, van quedant emmagatzemades amb el que hem anomenat una caixa forta electrònica, on estan les ofertes xifrades i custodiades. A mesura que van arribant aquestes ofertes, tant des del mòdul de configuració de sobres com el següent que parlarem d'obertura, l'òrgan de contractació pot anar fent el seguiment de quines empreses s'estan presentant, que seria l'equivalent a consultar el registre d'entrada, a veure quines empreses s'estan presentant i en quines dates i hores. I allà queda tot custodiat fins al moment en què arriba la data i hora d'obertura de sobres. En aquest moment entra el tercer mòdul, el d'obertura de sobres, que permet als custodis o persones autoritzades a activar o a obrir aquests sobres, identificar-se en el sistema i fer l'obertura de sobres. Aquesta obertura consisteix en el desxifrat dels sobres i la visualització i recuperació d'aquests documents o ofertes. Aquesta obertura pública o aquesta part d'obertura amb tot el que ha estat els pilots s'ha fet una obertura pública una mica a les meses presencials. El futur i cap on anem és a tenir les meses virtuals, però entenem que el canvi és molt gran de moment. El que hem treballat fins ara i com hem preparat l'eina és perquè aquestes obertures públiques es puguin fer presencials o amb seguiment remot via streaming. I també dins del pilot hem fet alguna prova d'ús de l'eina corporativa del BIC, de streaming corporatiu,
de manera que a través de, bueno, pues de streaming, no, les empreses puguin seguir l'obertura sense necessitat d'estar físicament a la sala on s'està fent l'obertura. De tota manera, això és a decisió de l'òrgan de contractació si vol o no fer ús d'aquestes solucions. Bé, doncs ara entrarem a veure com accedim a aquestes eines i també a cada una de les eines en què consisteix. Com a prerequisit necessari per fer ús del sobre és activat el registre d'entrada i sortida. Per tot el que és l'àmbit Generalitat, doncs el registre corporatiu és el CERCAT, però aquesta eina l'hem construït, com totes les eines que fem dins de l'ICITA, no? dins del paraigües de la contractació pública, les hem construït per tota l'administració pública catalana, per tant també les hem construït pensant en tot l'àmbit local, tot i que aquest desplegament, com ha explicat abans la Gemma, està enfocat cap a Generalitat i al seu sector públic, però sí ja està preparada per integrar també amb els registres que estan integrats amb el multiplexor, el MUX del Consorci AOC. Per tant, prerequisit necessari estar fent ús o ser usuaris del registre d'entrada i sortida, ja sigui cercat o integrat amb MUX. El segon prerequisit és haver activat la funcionalitat de sobre digital. Tal com ens comentava abans la Gemma, hem de fer aquesta sol·licitud a través de per mail en el correu de suport sobre digital. El que faran els equips tècnics quan rebin la vostra sol·licitud de fer ús és comprovar que teniu ben parametritzat dins de l'eina els codis del registre de cercat per assegurar que tot us funciona, i en cas de que si no està parametritzat, us demanarà quins són aquests codis de registre, quin és el vostre registre d'entrada, els codis interns que haureu de preguntar als vostres gestors del CERCAT. I a partir d'aquí ja l'equip us activarà la possibilitat de fer ús del sobre digital. Previ també a l'accés, comentar que l'administrador d'òrgan, dins de la gestió d'usuaris, té la possibilitat d'activar a nivell d'usuari, activar o marcar l'indicador de que quins usuaris de l'òrgan de contractació poden o no veure les ofertes electròniques. Aquest indicador serveix tant per ofertes telemàtiques, que ja sabeu que teniu disponibles dins de la plataforma per procediments menors o derivats d'acord marc i alguns negociats, i això ja ho teniu. Per tant, alguns de vosaltres que ja en feu ús ja ho sabeu, que la pestanya d'ofertes surt bloquejada als usuaris que no se'ls ha activat personalment aquest flag de que puguin veure les ofertes rebudes per mitjans electrònics. Ho hem posat a nivell d'usuari i no a nivell de rol, perquè cada entitat o organisme es pugui organitzar d'una manera diferent. Hi ha alguns que ens demanaven que fossin els editors els que poguessin veure i descarregar les ofertes, uns altres validadors. Per tant, ho hem posat a nivell d'usuari, l'administrador decideix quins usuaris podran descarregar i veure aquestes ofertes, seguint les pautes que ens marca la normativa. Molt bé, un cop tenim els usuaris identificats i el registre, ja podríem començar a fer ús de l'eina. Per identificar-nos a l'eina de configuració, doncs el que necessitem és un usuari de PSCP, de gestió, i ja podem utilitzar-lo. En cada una de les licitacions que volem fer ús de sobre digital, haurem de marcar dins de la pestanya de dades generals, hem de marcar l'opció de presentació electrònica d'ofertes mitjançant sobre digital. A partir d'aquí ens apareix un botó que ens permetrà fer la configuració dels sobres. Pel que fa al segon mòdul de presentació d'ofertes, per accedir
es farà a través del portal de plataforma. En el moment que hi hagi publicada una licitació activant el sobre digital, apareix la icona de licitació amb sobre digital i a través d'aquesta icona l'empresa accedeix, s'identifica i activa el seu espai de presentació. De manera que se li dona una URL i a partir d'aquesta URL ja pot accedir sense necessitat d'ús de cap certificat, ni d'identificacions, ni de contrasenyes, sinó a través d'una URL específica que se li dona a cada empresa per cada licitació específica. I pel que fa a l'obertura de sobres, les persones que han de participar en l'obertura, ja siguin meses de contractació, les òrgans de persones de l'organisme, que en cas de que no hi hagi mesa, que són els responsables i que tenen la capacitat d'accedir als sobres, s'hauran d'identificar amb el seu usuari i contrasenya, ja sigui de GICAR, del directori corporatiu en cas de Generalitat, ja sigui usuari d'EACAT en cas d'àmbit local, i amb aquest usuari ja podran accedir al seu espai on veuran tots els expedients amb els que ells han de participar. Per tant, amb aquest tercer mòdul només pot accedir les persones que han estat acreditades i amb accés amb aquells expedients amb els que han estat configurats com a persones custòdies o membres de mesa. Aquestes persones no tenen per què ser usuàries de gestió de PCCP. Moltes vegades, si són intervencions o assessories jurídiques, no són usuaris de plataforma i no tenen per què ser-ho. Per tant, el primer mòdul han de ser usuaris de plataforma. Les empreses no tenen una identificació a través d'usuari i contrasenya, sinó a través de la URL quan activen el seu espai de presentació. I les meses o custodis han d'accedir amb usuari de GICAR i no és necessari que tinguin usuari de plataforma, poden ser usuaris. Bé, heu vist una miqueta l'accés, entrem en el detall de cada un d'aquests mòduls per veure com hem de treballar en cada un d'ells. A la part de configuració de sobres, després utilitzarem el vídeo, els vídeos d'autoaprenentatge o de learning que hem configurat i construït, els utilitzarem per fer la formació, una mica perquè veieu com funcionen i què són, els anirem parant. Aprofito per dir-vos que esperem també el vostre feedback quan utilitzeu aquests vídeos també per veure què hem de millorar, què expliquem bé, què no expliquem bé, on som massa reiteratius, per tant que us agrairem molt que ens doneu feedback de què us han semblat aquestes eines que posem a la vostra disposició per anar-les millorant amb la vostra ajuda. La part de configuració, ja hem dit que en el moment en què ja ho tenim activat, ens permet, si hem posat a dades generals, que activem que permetem la presentació electrònica amb sobre, dins de la pestanya de la licitació ens apareix un botó que ens permet configurar els sobres. Amb aquesta configuració tenim tres passos o pestanyes diferenciades. Una, per definir els sobres. Aquí hem de dir quants sobres tindrà aquella licitació i quins documents han d'anar en cada un dels sobres. Aquesta configuració és una gran ajuda després a l'empresa quan es troba l'eina de presentació d'ofertes perquè té el checklist dels documents que s'han de presentar en cada un d'ells. Per tant, això els facilita el posar els documents dins del sobre corresponent, perquè tots sabem que ha passat en les millors famílies que hi ha empreses que fan canvis de documents amb els sobres, per tant els hi dona una seguretat i us assegura un rigor bastant important. L'eina permet diferents configuracions. Vosaltres decidiu si és un sobre únic, dos sobres, tres sobres i es posa en aquesta part de la configuració. Un cop hem dit quants sobres tenim i quins documents han d'anar en cada sobre, quins són obligatoris, quins no, definim les persones que han de participar en l'obertura dels sobres.
el que nosaltres anomenem custodis, que han de ser mínim dos per complir amb el, per complir amb el requeriment de, dels quatre ulls que ens marca la llei. Aquests custodis són els que tècnicament s'hauran d'identificar per obrir, per donar entrada a l'obertura dels sobres. A més, opcionalment també es pot definir dins de l'eina, si volem, els membres de la mesa, dient quins són els càrrecs, bueno, qui fa de president, de secretari i tal. Quan definim aquestes persones, sobretot custodis, hem de definir també quin és el quòrum necessari per a l'obertura. Sempre recomanem pues, donar d'alta, pues, per exemple, pues, 4 o 5 custodis, que poden ser gent, poden ser membres de la mesa perfectament, o persones de la unitat de contractació, o quan no hi ha mesa, pues, persones de la unitat o de l'òrgan, i d'aquests 4 o 5 custodis que definiu, marquem el quòrum mínim, el quòrum necessari, de 2, mínim de 2, però poden ser 3 persones, o en cada licitació definiu vosaltres quin és aquest quòrum, perquè fins que no s'hagin identificat aquest mínim de persones o membres, no es podran obrir els sobres. I finalment, quan ja tenim definides les persones que participen i el seu quòrum, ja ens queda el tercer pas, que seria la definició de les dates d'obertura de cada un dels sobres. En aquest cas, podem posar unes dates concretes per les obertures, o també l'eina permet obrir un sobre a partir de l'obertura del sobre anterior, val? Perquè en algun cas no sabem concretament quina serà exactament la data en què es farà l'obertura dels sobres B o C, i depèn una mica dels anteriors. D'acord? Un cop hem acabat aquesta configuració, ja podem publicar la licitació. I en el moment en què es fa publicar el portal, si hem fet aquestes configuracions, apareix una icona, després ho veurem amb el vídeo, apareix una icona que permet a l'empresa accedir a tota l'eina de presentació d'ofertes. Un cop publicat, ens pot passar que haguem de fer algun canvi sobre aquesta configuració. Si aquest canvi en alguna de les dades de les tres fases de configuració són dates d'obertura o són documents associats amb un dels sobres, o plantilles, que també permetem adjuntar plantilles dins d'aquestes configuracions, caldrà fer una esmena de la publicació a través del procediment d'esmena que ja coneixeu, que realment és una nova publicació descrivint els motius pels quals s'ha fet aquesta nova publicació. També caldrà tenir en compte verificar que no hi hagi empreses que ja hagin fet la presentació. Per tant, en cas de que les empreses hagin fet ja alguna presentació o s'hagin inscrit, pues, com a bona pràctica caldria avisar-los de que s'ha fet un canvi. Tot i que, després ho veurem, en el moment que les empreses s'inscriuen o activen el seu espai de presentació d'ofertes, se'ls inscriu automàticament com a empreses interessades d'aquella licitació. De manera que qualsevol esmena, avís al tauler, qualsevol avís que poseu en aquella licitació, aquestes empreses rebran sí o sí el comunicat conforme s'ha fet aquest canvi, per assegurar una miqueta i donar robustesa a tot aquest procés. Si el canvi que es fa és amb custodis o membres de la mesa, perquè a última hora veiem pues, que les persones que havien de venir pues, estan malaltes, no estan, qualsevol eventualitat que pugui passar, aquests canvis de les persones que han de ser custodis o membres de la mesa es poden fer sense necessitat de fer una esmena, donat que aquestes dades no són públiques al portal, ara per ara, després més endavant potser veurem si en plataforma pues, aprofitem, que és una petició que ens han fet alguns dels pilots, aprofitem per fer publicitat de les meses que s'han configurat amb els sobres, però de moment és un tema intern absolutament. Per tant, canvis de custodis o de persones de mesa es poden fer sense necessitat de fer esmena i publicar-la. D'acord? Bueno, passem a veure el vídeo.
Una vegada heu desat correctament les dades generals de l'anunci de licitació, podeu procedir a configurar la licitació electrònica. Per a fer-ho, feu clic al botó Gestionar licitació electrònica. Apareix una finestra amb tres botons. Us volia ensenyar que el botó de configuració surt a dalt a l'esquerra. Ja, bueno, d'alguna manera el vídeo serveix, us ha de servir per això, no? Per parar, tirar enrere, tornar a mirar, i ha de ser una, creiem, una bona ajuda, millor que un manual. Hem preferit, ja que som electrònics, no? I que anem cap a la licitació electrònica, doncs donar-vos eines més novedoses per la formació. Una vegada heu desat correctament les dades generals de l'anunci de licitació, estaria aquí, aquí. Podeu procedir a configurar la licitació electrònica. Per a fer-ho, feu clic al botó Gestionar licitació electrònica. Apareix una finestra amb tres botons a l'esquerra. Aquests tres botons són les tres fases que us comentava. D'acord? Llavors, picant a sobre dels botons, fem primer, configurem sobres, configurem custodis i configurem les dates d'obertura. Les accions que es poden realitzar. Automàticament s'obre la pantalla del primer botó, sobres. En aquest apartat podeu definir el nombre de sobres, els documents i els documents plantilla si ho considereu oportú. Podreu seleccionar si la licitació ha de comptar amb un únic sobre o amb més d'un. En cas de seleccionar un sobre únic, aquest es configura amb les seccions de documentació administrativa, alta documentació administrativa, documentació tècnica i documentació econòmica. Si en alguna de les seccions no s'informa cap document, aquesta secció no es demanarà als licitadors. En els exemples que segueixen es mostrarà una configuració amb tres sobres. Aquest exemple mostra la configuració de sobres d'una licitació sense lots. Per defecte es crea un sobre denominat sobre A, el sobre amb la documentació administrativa. En la pestanya Documentació podeu fer clic al document que desitgeu incorporar al sobre, DEUC o Declaració Responsable, seleccionant el document que correspongui. Per veure el funcionament, cliqueu a DEUC. A la part inferior apareix un apartat on podeu adjuntar una plantilla, és a dir, un document model que les empreses licitadores hauran d'omplir. Fent clic a Ajuntar plantilla, s'obre una finestra emergent on cercar la plantilla del document corresponent. El tema de plantilles és força interessant. Per exemple, l'ICS, com a pilot, va posar com a plantilla un Excel. L'ICS, no sé si coneixeu, té tot uns mòduls interns de tramitació basats en SAP. Per tant, des del que prepara i ja preparava abans de tenir sobre digital són uns Excels que les empreses li han d'emplenar i a partir d'aquest Excel emplenat són capaços de carregar-los amb el seu back office, amb el seu gestor i tenen pues, eines automàtiques, ja sigui de valoració, si més no de càrrega de les ofertes per valorar-les i verificar-les dins de les pròpies eines. Per tant, és molt interessant el fet d'utilitzar plantilles i si teniu back office que ho permetin, poder després aquestes plantilles ja preparar-les de manera que us sigui fàcil després automatitzar les valoracions. Feu clic a enviar i es carrega el document seleccionat a la licitació. L'indicador de document obligatori en la configuració de tots els sobres significa que serà necessària la presentació de la documentació sol·licitada per a la correcta avaluació de l'oferta. En tot cas, les empreses licitadores podran presentar les seves ofertes sense enviar tota la documentació assenyalada com a obligatòria. L'eina avisa remarcadament d'aquest fet i sempre serà competència de la mesa o en el seu defecte de l'òrgan de contractació decidir el que procedeixi. Aquí dic que tota l'eina està pensada de manera que d'alguna manera no supleix
la decisió de la mesa o de l'òrgan de contractació, que al final són els que han de prendre les decisions que considerin en funció de cada actuació. Per tant, sí que hem volgut assenyalar o que pugueu assenyalar que determinats documents que sol·liciteu a les empreses són obligatoris, però sí que, com acabem de veure en el vídeo, l'empresa pot presentar una oferta que no adjunti un document que vosaltres heu dit que és obligatori. L'eina li deixa, li avisa, però deixa enviar. Per tant, serà la mesa la que un cop rebi una oferta i vegi que no té un dels documents que havíeu assenyalat com a obligatoris, decideixi el que procedeixi, si esmena, exclusió, el que sigui, d'acord? Tota l'eina està pensada d'aquesta manera, no impedeix, sinó que alerta, però que d'alguna manera la decisió sempre és de les persones de la mesa. Si a banda del DEUC o la declaració de responsable voleu demanar altres documents, teniu a la vostra disposició la pestanya Altra documentació, des d'on podeu afegir documents ja predefinits, com podeu veure a les llistes desplegables, o qualsevol altre document. Vegeu ara com afegir un document, en aquest cas, un document addicional. No obligatori i amb una plantilla predefinida. Aquí amb la gravació hem estalviat a l'obrir l'explorador del teu navegador i seleccionar el document que calgui. O sigui, no, l'hem saltat perquè normalment no és d'interès i allargava el vídeo, però encara que no es vegi, el que fa quan li dones el botó és obrir-te el teu explorador perquè seleccionis el document necessari que vols adjuntar. Un cop configurat el primer sobre, feu clic a Afegir nou sobre i creareu un segon sobre denominat Sobre B, on configurar els documents que li corresponguin. En aquest exemple, s'afegirà un document per a la proposició tècnica. Podeu marcar el document com obligatori o no. Marcar el TIC, el licitador pot informar de contingut confidencial, significa que les empreses licitadores podran marcar alguna part del document com a confidencial. Si ho desitgeu, podeu adjuntar un fitxer com a plantilla. Seleccionar, feu el fitxer. Sí, el TIC aquest de la confidencialitat, el que permet, el que us permet a vosaltres és... d'alguna manera, per defecte, determinar quins són els documents respecte dels que no, l'empresa no podrà declarar que té contingut confidencial. D'acord? O sigui, vosaltres d'entrada podreu dir, per exemple, que l'oferta econòmica en cap cas la poden assenyalar com a confidencial. Després, el tractament de la documentació declarada com a confidencial o no serà la mateixa que en el món del paper, és a dir, la regulació de fet amb la llei no varia substancialment en aquest punt. Però el que permet que vosaltres marqueu aquest TIC és això. Si el deixeu sense marcar, l'empresa no podrà declarar que una part d'aquell document té informació confidencial, d'acord? Esteu restringint la possibilitat de declaració de confidencialitat del contingut de les ofertes per part de les empreses. Si considereu o no sabeu o considereu que hi pot tenir algun contingut confidencial, cliqueu el flag perquè les empreses ho puguin declarar. Feu clic a enviar i es carregarà automàticament el fitxer. Podeu afegir tants documents com desitgeu. En aquest exemple s'afegiran dos documents més mostrant diferents combinacions dels TICs obligatori i el licitador pot informar de contingut confidencial. Llavors, en la part esquerra estem afegint nous documents i a la part dreta veiem tots els documents que hem anat configurant o afegint. D'acord?
Si no cal afegir cap plantilla, per afegir un document al SOR només cal fer clic a la fletxa dreta i el document queda penjat. Finalment, podeu activar o no el TIC permetre afegir altra documentació. Aquesta opció permet a les empreses licitadores afegir qualsevol documentació addicional a la que sol·liciteu com a òrgan de contractació. Aquí tècnicament aconsellem que ho marqueu, perquè de vegades doncs no sé, en casos de que hi hagi variants o casos amb fitxers molt grans que hagin de partir amb dos, o sigui, això els hi obre la possibilitat d'afegir doncs, una segona versió o una part dos de la mateixa oferta, o vull dir, tècnicament considerem que és bastant interessant aprofitar aquesta funcionalitat i deixar-la oberta. Evidentment té el perill de que les empreses us posin documentació no desitjada amb les ofertes. Sí, però bueno, que en tot cas és una opció que ja tenen, amb el, o sigui, no és una cosa que varia, igual que ara amb el sobre físic us poden posar tot el que vulguin, a més del que els hagueu demanat específicament al plec, doncs en aquest cas seria el mateix. Per tant, sí que sembla, a no ser que tingueu molt i molt clar que únicament és un únic document o documents, bueno, que, a no ser que tingueu molt clar que no requereix, que impediu o que no voleu en cap cas que se us presenti més documentació, doncs permetre-la pot ser útil, encara que les empreses potser no faran ús en els casos que comentava l'Araceli, no? A continuació torneu a fer clic a afegir nou sobre i automàticament es crearà el denominat sobre C. Si feu clic al TIC "aquest és el sobre amb criteris avaluables objectivament", l'eina canvia automàticament el nom del sobre. Cal tenir en compte que el sobre marcat amb aquest TIC serà l'últim de la configuració. L'eina no permetrà afegir-ne cap altre. Com en el sobre B, procediu a configurar els documents. En aquest exemple s'afegirà l'oferta econòmica. Bueno, aquí és la mateixa sistemàtica que el sobre B, per tant pensem que podem passar-la. És la mateixa sistemàtica, anar seleccionant documents del navegador, com deia l'Araceli, anar pujant-los i anar, bueno, seleccionant documents que vulguem demanar, posant-li nom i adjuntar la plantilla en el cas que considerem que tinguem un model, per exemple, d'oferta per presentar. Passem a la part de la configuració de sobre amb lots. Ara acabem de veure una licitació sense lots, amb tres sobres sense lot, i ara veiem com és el supòsit amb lots. Aquest exemple mostra la configuració de sobres d'una licitació amb tres lots. Per defecte, es crea un sobre denominat sobre A, el sobre amb la documentació administrativa. Aquest sobre és comú per a tots els lots i en la seva configuració el desplegable de selecció de lot no actua. En la pestanya Documentació podeu fer clic al document que desitgeu incorporar al sobre, el DEUC o la declaració responsable. Per a veure el funcionament, cliqueu sobre DEUC. A la part inferior apareix un apartat on podreu adjuntar una plantilla, és a dir, un document model que les empreses licitadores hauran d'omplir. Fent clic a adjuntar plantilla, s'obre una finestra emergent on cercar la plantilla que vulguem. Fem clic a enviar. Bé, la resta també ens ho saltem, en el vídeo el teniu complert, però seria pues, anar informant tots els documents sobre per cada un dels lots. Comentar que dins dels pilots, en una de les licitacions de la Comissió Central de Subministraments, es va fer la licitació amb 20 i pic lots. Era un dels temes que ens interessava molt testejar i comprovar com es comportava l'eina quan teníem molts lots. Evidentment, és molt més farragós i més lent treballar amb 20 lots que amb un lot.
Això ho sabem i les eines tampoc ens poden aportar, bueno, ens poden aportar millores, però d'alguna manera, doncs, si tenim 20 lots hem de configurar 20 lots. Això està clar, però bueno, que sapigueu que sí, està aprovada l'eina amb 20 no sé quants lots. Passem a l'apartat del segon dels passos que comentava abans l'Arcel i deia configurar mesa. Per tant, tindríem d'aquesta manera, amb lots o sense lots, tindríem configurats els 1, 2, 3 N sobres que demanem. Feu clic al segon botó de la part esquerra, meses i custodis. La configuració de la mesa és opcional i permet el repartiment de càrrecs i dels seus suplents, president, secretari, vocals, etc. La configuració d'un custodi o membre de la mesa es pot fer de tres maneres. Entrant les dades a mà, seleccionant una persona de la llista d'usuaris de l'òrgan o a través de plantilles predefinides. Creeu una mesa definint els seus membres manualment, entrant les dades de les persones que han de formar part. El NIF, el nom, el cognom, un correu, i un càrrec. Afegir també dues persones més a partir de la llista d'usuaris. La primera com a secretari i la segona com a vocal. Això és una ajuda. En el cas de les meses segurament no seran usuaris de la plataforma. Aquest desplegable d'agafar les dades d'usuari és per si de cas aquestes persones són usuaris de PSCP, no haver d'escriure dades que ja tenim en el sistema. En el cas de meses no, segurament no serà el cas, però en el cas de custodis probablement sí que alguna persona que de la unitat de contractació, que habitualment és el validador dins de gestió, doncs ja aprofiteu les dades i no les heu de reescriure. En desar els membres de la mesa, l'eina comprova que tots els camps estan informats, que no hi hagi càrrecs duplicats, que la informació d'e-mail té un format d'una adreça electrònica correcta i que el NIF sigui correcte. A continuació, cal definir quins han de ser els custodis de la licitació. Els custodis són les persones encarregades de custodiar que l'obertura dels sobres no es dugui a terme fins al moment en què ells hagin accedit. Comentar que els custodis són obligatoris i necessaris. Sense els custodis no podem tirar endavant la licitació. I els membres de la mesa, tot i que els hem explicat abans, és opcional. O sigui, podem definir la mesa dins de l'eina i és interessant perquè llavors totes les persones que formen part de la mesa després tindran accés a aquell tercer mòdul d'obertura pública i accés a visualitzar totes les ofertes, però no és obligatori. Aquestes persones hauran d'introduir les seves credencials i connectar-se en el lapse de temps que hagueu assenyalat per permetre l'obertura dels sobres un cop arribada la data i hora fixades. És obligatori tant la designació com la indicació del número de custodis, quòrum, que ha de ser com a mínim de 2. El quòrum indica la quantitat mínima de custodis que han d'aplicar les seves credencials per permetre l'obertura dels sobres. És recomanable designar almenys el doble de custodis que el quòrum mínim per evitar problemes d'indisponibilitat dels custodis el dia de l'obertura. Cal remarcar que una mateixa persona pot ser custodi i membre de la mesa a la vegada. Les plantilles predefinides... En relació amb els custodis, no sé si... Bueno, l'explicació tallada... O sigui, els custodis no són una diferència dels membres de la mesa, que són
unes figures, diguem, previstes a la llei, els custodis són una garantia addicional que de la designació de dues persones com a garantia addicional que hem establert a l'eina per assegurar, diguem, que l'accés a les ofertes i l'obertura no es produeix fins que aquestes dues persones no han accedit en un lapse de temps determinat. Com deia abans l'Araceli, aquí estem garantint aquella recomanació que provenia de la Comissió Europea dels quatre ulls, de l'accés simultani a quatre ulls, per permetre el desbloqueig, que no encara obertura, de l'oferta. És a dir, els custodis són mínim dues persones que han d'accedir en un lapse de temps que vosaltres hagueu preestablert, que ha de ser mínim de mitja hora, i han d'accedir les dues persones en aquest lapse de temps perquè a partir de que arribi el moment de la data d'obertura es pugui obrir el sobre. És a dir, si arriba la data d'obertura però aquestes persones no han accedit, els custodis no han accedit, no es podrà obrir el sobre encara que hagi arribat la data i hora. D'acord? És una garantia addicional prèvia. Per això, comentava l'Araceli, poden ser normalment seran usuaris de plataforma, però no tenen per què. No hi ha cap requeriment jurídic ni de l'eina en quant a quines persones han de ser custòdies. És una qüestió interna que configureu vosaltres, però que en tot cas doncs això, són les dues persones que, accedint en un lapse de temps concret, permeten l'obertura de la caixa forta, per dir-ho d'alguna manera, per després poder obrir els sobres un cop arribada la data i hora d'obertura. I ara en el vídeo ens expliquen també com poder tenir aquestes meses i aquesta llista de custodis preconfigurat, perquè moltes entitats, pues, la mesa o molts membres de la mesa pues, són sempre els mateixos, i els custodis de les licitacions també, perquè a cada licitació no hagueu de posar les dades, el DNI, el nom, el correu de les persones. Des de l'administrador de l'òrgan es poden deixar preconfigurades aquestes meses o llistes de custodis, en podeu tenir més d'una si us interessa, i llavors des de en cada una de les licitacions només heu de recuperar aquella llista que ja teniu preconfigurada des de l'administrador. Passem a la configuració de les dates d'obertura, eh? En l'apartat de configuració de dates d'obertura es defineixen les dates i hores a partir de les quals els custodis podran accedir i els membres de la mesa podran obrir els sobres amb l'aplicació d'obertura. En cap cas es permetrà obrir els sobres abans de les dates definides. L'eina permet configurar les dates d'obertura en els casos en què es tracti d'un procediment en què s'apliquen mesures de gestió eficient d'acord amb la normativa, de forma que s'unifica en un sol acte l'obertura dels sobres A i B. A més de determinar la data d'obertura de cadascun dels sobres, en aquest apartat també es pot configurar si l'obertura de cada sobre ha de ser pública o no. Si les dades d'obertura es volen establir per referència a l'obertura del sobre precedent, s'ha de marcar l'opció obertura a partir del sobre anterior. L'eina verifica que la configuració de dates sigui coherent amb l'ordre dels sobres, de manera que, per exemple, no es permet especificar l'obertura del tercer sobre abans que la del segon. A l'hora de desar la configuració, l'eina ens indica d'aquest fet. La publicació en el vídeo està, però aquesta ja la coneixeu sobradament, per tant no entrarem en la part de com publicar. No? Ai, perdona. Passem al següent. Molt bé, amb això hem acabat la visió i visualització del primer mòdul, del de configuració, i ara ja passem a la visió d'empresa. En el moment en què tenim publicada la licitació,
Des del portal ens apareix dins de la licitació, ara ho veurem també amb el vídeo, el link que permet a l'empresa fer la presentació a través del sobre digital. El primer que li demanem és que faci una inscripció. S'inscriu a la licitació a través d'un formulari on posa qui és i molt important, designa les persones de contacte. Aquestes persones de contacte que designa l'empresa seran amb les que el sistema enviarà correus i es comunicarà directament amb aquestes persones designades. El primer que demanem o que es demana és l'activació de l'oferta, com en moltes webs, no? Que quan t'inscrius el primer que t'envien un correu com de confirmació, no? A partir d'aquest correu que rebem o que reben, s'activa l'oferta i un cop activat el que genera el sistema és que envia un correu a totes les persones de contacte amb la URL, aquesta específica, d'accés a l'espai de preparació d'oferta. L'espai virtual de preparació d'oferta és un espai que oferim a les empreses dins dels nostres servidors, dins de l'administració, on es van pujant totes les ofertes. Un cop activada, a través d'aquesta URL, poden començar a fer la preparació de l'oferta. El que dona seguretat amb aquest espai virtual de presentació és que qualsevol dels documents que l'empresa va pujant amb aquest espai puja xifrat. Per tant, a través d'una clau que posa l'empresa proveïdora, és una clau associada a cada un dels sobres, cada sobre té la seva clau. Pot l'empresa, si vol, posar la mateixa clau a tots els sobres, però en principi per cada sobre li demana una clau, que ha de complir amb tots uns requisits de seguretat que ens ha marcat CSICAT, ha de ser una clau robusta amb una sèrie de caràcters, ha de tenir caràcters especials, majúscules, minúscules, bueno, ha de complir amb una sèrie de requeriments que estan descrits en la pàgina com ajuda per facilitar-los. A partir d'aquesta clau i en el navegador, amb el propi navegador de l'empresa, es fa el xifrat de cada un dels documents previ a la pujada amb aquest espai virtual de licitació. Aquests documents xifrats es van emmagatzemant, l'empresa pot aturar la preparació, continuar l'endemà, tot el que tenia ja pujat pues, ho continua tenint a través d'aquesta URL específica. Altres persones de l'empresa poden anar preparant també o compaginar la preparació d'aquesta oferta, per tant no està associat amb un PC o amb una persona concreta de l'empresa, sinó altres comercials. Mentre tinguin la URL, qualsevol dels contactes o persones que els hi passin aquesta URL poden anar preparant i configurant l'oferta. Cada vegada que entren de nou en aquest espai de preparació, els hi demana la paraula clau per identificar què són les persones coneixedores de la clau, no? La demana una sola vegada per cada sessió. Quan entres te la demana i després ja no és necessari per cada document que puges tornar a posar la clau. Per tant, un cop has posat la clau pots anar pujant documents i es van xifrant a partir d'aquesta clau. Això ens permet també donar cobertura a la disposició d'aquesta de les 24 hores. Entenem que amb el disseny que estem fent no serà molt necessari fer ús d'aquest recurs que tenim tècnic de poder enviar els documents, enviar primer l'empremta digital o resum criptogràfic i després acabar d'enviar el document, perquè els documents els van pujant a poc a mesura que els tenen preparats, però sí és cert que si arriben a darrera hora de la presentació i veuen que són documents pesants i que el fet de xifrar els enlenteix la pujada de documents, podrien només seleccionar els documents que després ens enviaran. El sistema, en el moment que selecciones un document, et calcula aquest resum criptogràfic i l'envia al servidor. Per tant, nosaltres, en el moment que ells seleccionen, ja tenim aquest hash, aquest resum criptogràfic o petjada digital de cada un dels documents, i et permet fer l'enviament sense haver
xifrat i pujat el document. Ja us dic que jo crec que serà un ús molt residual, però tècnicament tenim l'eina preparada. Un cop ja han acabat la preparació, des de l'eina poden treure un... I abans de tancar l'oferta, l'eina els hi permet treure un esborrany de tota la proposició, no? De tots els documents que han pujat. Els hi identifica molt clar en vermell els que eren obligatoris i no els han pujat. Si algun d'aquests han enviat, només han seleccionat el document però no l'han xifrat i enviat també amb aquest índex o amb aquest esborrany, queda constància. Per tant, tenen eines per verificar, comprovar de que tenen tota la presentació, tota la proposició ben preparada. Finalment, quan ja l'han verificat, el que han de fer és tancar l'oferta. Aquest pas de tancar l'oferta el que genera és un document en format PDF, i aquest document PDF conté, per una banda, aquest índex de tots els documents de cada un dels sobres, però no només l'índex dels documents, sinó també els resums criptogràfics de cada un dels documents. Per tant, aquest resum de l'oferta realment conté totes les evidències, o sigui, tot el contingut de l'oferta en si, no només de l'índex, sinó de tots els documents que conformen aquella oferta. Aquest resum es descarrega del sistema, es treu fora del sistema i se li passa via correu, via com vulguem, a l'apoderat o representant legal, que ha de fer la signatura de l'oferta. Igual que ara li passeu l'oferta perquè la signi manuscritament, doncs li passaríem aquest resum, que és el que ha de signar l'apoderat i que realment és la presentació de l'oferta. Això facilita que aquesta persona o apoderat, doncs, pot estar a l'oficina o pot estar de viatge o pot estar en qualsevol altre lloc, signar-ho electrònicament i tornar aquest PDF signat per correu electrònic també. Això dona una versatilitat important a tota aquesta solució de presentació electrònica d'ofertes. Un cop aquest document ha estat signat, es demana incorporar-lo al sistema i fer la presentació. En quant a signatura, més temes interessants. Els certificats admesos són tots els certificats de signatura avançada, basada en un certificat reconegut o qualificat, dels que CatCert és capaç de verificar-nos la seva validesa. Per tant, aquí, per fi, hem obert la possibilitat de que amb certificats de Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre puguin les empreses presentar ofertes, que era un dels hàndicaps importants que teníem fins fa molt poc, perquè la normativa no ens recolzava o no ens admetia aquest tipus de certificats. Per tant, entenem que això serà un pas endavant important. Això facilitarà molt l'ús dels mitjans electrònics en presentació d'ofertes, tant amb sobre digital com amb l'oferta telemàtica. Sabíem també que l'oferta telemàtica, que està disponible des de fa anys en plataforma, té poc ús precisament per al hàndicap d'haver d'utilitzar signatures, però que només servissin signatures de nivell 4, que eren les signatures de cambra de comerç, firma professional, i no servien les de Fàbrica Nacional de Moneda i Timbre, que eren les que majoritàriament totes les empreses utilitzen per parlar amb els ministeris i amb Hisenda. Ara ja la podran utilitzar també per presentar les seves ofertes a través del sobre digital. Bé, un cop signat el document, ja el que han de fer és pujar aquest document al sistema i donar el botó de presentar. Fins a aquest moment encara es poden tirar enrere, poden verificar, l'apoderat pot mirar l'índex i dir això no em quadra, no m'agrada, falta no sé què, es podria encara tirar enrere, tornar a la preparació, tornar a generar un nou resum, tornar-lo a signar. Per tant, fins a la presentació l'empresa té la capacitat de fer i desfer dins d'aquest espai virtual de preparació de les seves ofertes. En el moment que li dona el botó presentar, això ja queda bloquejat d'alguna manera. El sistema
fa diverses validacions. La primera verifica que aquest PDF resum que m'han pujat signat és el mateix exactament que el que havia generat el sistema abans de signar, que no em generin un altre PDF manualment, que no tingui els hashos o no tingui tots els requeriments legals i tècnics que ens han de donar la seguretat de la integritat de la informació. Un cop verificat que el PDF és el correcte i que només han afegit la signatura, es verifica aquesta signatura contra P6, verifiquem contra el servei de l'OOC de validació de signatures. Un cop validada la signatura, es fa l'apunt de registre d'entrada a Cercat o a MUX, i a partir d'aquest registre d'entrada es genera el justificant de presentació que se li retorna a l'empresa perquè el guardi com a justificant de presentació amb la data i hora i a punt del registre d'entrada. I amb això queda tancada la feina de l'empresa, no? Tota la tasca de l'empresa de presentació. Això ja queda amb la caixa forta electrònica que comentàvem, i a partir d'aquí queda custodiat fins a la data i hora de presentació d'ofertes, en què se li demanaran les claus de desxifrat a les empreses, perquè sense aquesta clau de desxifrat, que és la clau que ells han utilitzat per xifrar, no es podran obrir les ofertes. Això és molt important. Veiem el vídeo i aquest és un punt molt clau, o sigui, tota la seguretat resideix en què la clau de xifrat i desxifrat la custodia la pròpia empresa, no la té mai l'administració. Aquest és el punt fort i alhora, segons com, punt feble, perquè si es perd aquesta clau no es pot obrir l'oferta. D'acord? I veurem a través del vídeo quins són els mecanismes que hem posat amb l'eina per assegurar que no poden perdre, o que no poden, per assegurar i ajudar-los a no perdre aquestes claus i a tenir-les ben custodiades. En els expedients en què es permet l'enviament d'ofertes via sobre digital, es mostra a la part dreta un menú amb l'opció presentar oferta via... Aquest és el punt, que és el mateix lloc on surt en el portal quan fem ús de les ofertes telemàtiques. Aquí? No. Aquí? No només està a l'accés a la subscripció, sinó també a l'accés a una pàgina d'ajuda de com puc presentar ofertes telemàtiques. Amb aquesta pàgina, amb aquest link d'ajuda, tenen tota la documentació, tenen aquest vídeo, està aquest vídeo, estan els requeriments tècnics per poder presentar-se, hi ha links d'ajuda de com signar un document, o sigui, hi ha un tutorial de signatura en PDF. Hi ha també un link per verificar un document signat, per tant no s'han d'esperar a l'últim moment, poden agafar un PDF, signar-lo per l'apoderat i verificar que la signatura és admesa pel sobre i que després, quan facin la presentació de l'oferta ja del resum criptogràfic, ja el resum de l'oferta signat, que la signatura es validarà correctament perquè l'OOC la reconegi i està correcta. Per tant, tenen tota una sèrie de mecanismes d'ajuda dins d'aquesta pàgina. Sobre digital. Quan es selecciona aquesta opció, s'obre en una nova pestanya del navegador un formulari d'inscripció en el que es demana les dades de l'empresa. Ara estem fent d'empresa, que volen concórrer amb el compromís de constituir-se en UTE, s'han d'omplir les dades de totes les empreses que la integraran. Per tant, l'eina està preparada per UTEs, que també és aquestes coses que ens trobem, no? I ara les UTEs com les entrem? Bueno, doncs ho tenim preparat, només hem de definir quines són les empreses que conformen la UTE una per una, i després com a documentació evidentment acreditaran, doncs, tota la documentació necessària per cada una de les empreses.